Peti qui peti. Un amic meu que treballava per a una prestigiosa empresa de servei d'àpats, altrament dita de catering, a Frankfurt, m'explicava recentment una anècdota laboral inversemblant. Em va situar l'escena en una planta indeterminada d'un dels domicilis del Banc Central Europeu a aquella ciutat alemanya. Ell i un parell dels seus col·legues cambrers havien d'atendre un grapat de persones de corbata i corbatí, subministrant-los avituallament durant els descansos del que havia de ser una transcendent trobada a tres bandes. Per un costat, els de l'est, representats probablement pels xinesos i algun rus. Per l'altre, els yanquis, dels que es coneix la tendència patològica a embastifar-se sempre en tots els fangals. I per últim, com a orgullosos anfitrions, l'Europa rica, germànics i francòfons a parts iguals. Es tractava d'un esdeveniment amb cert caire furtiu però molt comú, només que discret. I malgrat que cap dels tres servents no sabia res del cert, el meu amic, que és molt espavilat, n'estava segur de la gran majoria de detalls. Tant era així que, fruit de la seva intuïció, o vés a saber de quins indicis, fins i tot em va voler revelar que aquella tropa formava part de diferents lobbies econòmics amb el complement, potser, d'algun espècimen polític especialment corrupte, que repartien els pastissos més llaminers del moment i feien ballar l'economia del planeta a voluntat. La qüestió és que els peixos grossos eren reclosos en una sala en la que s'havia habilitat una petita zona de bar proveïda de tot tipus de begudes i beuratges, freds, calents i alcohòlics. Diguem que dins d'aquella habitació eren autosuficients pel que fa a la hidratació dels seus cossos. No obstant això, estava establert que cap a mig matí s'interrompria l'assemblea al llarg de 30 minuts per esmorzar lleugerament. Passarien tots els reunits a una estança anexa i allà se'ls oferiria un bufet de delícies i exquisitats obscenes. A l'hora assenyalada, però, els únics que van atensar-se a les safates a fer un mos, em comptava el meu conegut, van ser un gras que parlava francès amb una dona anorèxica i un trio de taps de bassa rebessuts de trets orientals. La resta van desaparèixer a la desbandada, presumiblement per atendre altres afers més importants que l'aliment. El nano va pensar que si a l'hora del berenar acudia el mateix nombre de comensals a taula, el cubell de les escombraries es saturaria lamentablement de menjar intacte. Potser hi clavaria alguna queixalada d'amagatotis. Fos com fos, transcorreguts 2 quarts d'hora aproximadament des de la seva dissolució per esmorzar, els individus evadits van començar a retornar al saló de les viandes per restaurar el grup de mica en mica. Uns quants encara acariciaven els seus dispositius tàctils, engolits per la xarxa, mentre la resta s'esperaven els absents regalant parers totalment subjectius per construir converses trivials. I això va ser així fins que a l'estrèpit d'un pet sord que provenia d'un dels lavabos del passadís d'accés al menjador va fer callar tots els presents de cop descuit. En aquest punt, la història es torna un xic sòrdida. Després d'un desconcert inicial seguit d'un creuament breu de mirades atònites, alguna boca va fer el gest de reprendre el moviment. Nogensmenys, la rotunditat d'una altra llufa tremenda va reafirmar el silenci dels capitostos fent fins i tot que el fil musical semblés emmudir. Doncs, el pobre Jules Massenet proposava meditar des de la seva obra Thais, però ningú no l'oïa. De manera instintiva, aleshores, un darrere l'altre, inclòs el que em va relatar la situació després, van desplaçar-se amb prudència cap a l'origen del soroll, a l'àrea dels serveis, si no per interès, per pura tafaneria morbosa. I amb algun bri de reserva pudorosa es van preparar amb tota la curiositat del món per sentir allò que pogués sorgir dels vàters, parant l'orella ben a la guait. No van haver d'esperar gens la confirmació, perquè immediatament va retronar un formidable pet estripat que va aixecar l'admiració dels espectadors en forma de tímides onomatopeies insuficientment reprimides. Aquella ventositat havia fet mal a més d'un tan sols d'escoltar-la, però, encara sense un instant per pair-la, algú des del quarto adjacent va replicar amb una tamborinada intensa acompanyada d'un gemec final de satisfacció. El diàleg de repics perfumats es sobreposava a la música de fons i va continuar sense treva des dels cubicles contigus a un ritme i amb una potència que qualsevol admetria inhumans.
Al capdavall, hom creu que ha d'existir un límit de capacitat per al cos a l'hora d'emmagatzemar gas. Són fingits, va plantejar una veu. Fingits? Té. Olor a això. Va respondre un altre des de la tassa amagada alhora que descarregava una traca abominablement escandalosa i pudent com l'atmosfera de la pitjor de les clavegueres. Aquesta va ser tan sublim que va provocar l'ovació del respectacle, excepte en una senyora del seguici que, per contra, va abocar-se a la pica més propera per perbocar un desdejuni liquat en àcid. El concert de música de cambra de bany va evolucionar, alternant protagonisme entre els diferents sons de vent. El de trompeta, el de corn i el de trombó de vares potser eren els més habituals, però ni que fos només amb una nota puntual i concisa, semblava que la tuba, el clarinet, el saxofon, l'oboè i fins i tot el fagot participessin d'aquella orquestra oscil·lant estereofònica. De tant en tant, a més, un redoblar dels instruments de percussió rematava les intervencions en el que semblava un malbaratament de virtuositat deliberat. I així, sense afluixar poc en cap passatge ni estalviar recursos poètics i filigranes, el duel interpretatiu a dos culs va arribar a un final apoteòsic digne d'una època molt i molt barroca. Veritablement m'atreveixo a qualificar la circumstància de totalment surrealista. 10 o 15 eminències dels corrents econòmics mundials hàbits per descobrir els autors d'una competició de fluxes gàstrics tan competida, valgui la redundància i la repugnància. Diu que les sivelles van titilar dins d'ambdós compartiments, senyal inconfusible que els rivals restituïen el decor en la seva aparença, si més no, pel que fa al vestit. Llavors, un membre del públic va iniciar una ronda d'aplaudiments, la qual va ser secundada per una part del conjunt i que va generalitzar-se quan, finalment, van obrir-se les portes i van aparèixer els herois del combat de vapors. Cofois, felicitats, satisfets, pedants, certament però, sobretot, alleugerits. D'aquesta manera m'ho va exposar el meu amic, clamant a continuació contra la injustícia, el greuge comparatiu indignant del que havia estat subjecte. Els mateixos que havien estat cagant-se en aquella demostració immunda d'exhibicionisme malaltís foren els que es queixaren del fet que el cambrer havia eructat en la seva presència, motiu pel qual el bon Jan havia estat acomiadat. Ben mirat, només havia estat un rotet de no res, es justificava.